Sí, vinga, va. Hola, què tal? Benvinguts a aquest rap. Avui venim per un tema i és la igualtat. No més mentides, sols veritat. Si no t'agrada, buah, buah, buah. Nosaltres, les dones, necessitem respecte. Portem una falda i no ens importa el nostre aspecte. En este món ha d'haver diversitat. Xics, xiques, gais, lesbianes, a nosaltres ens dona igual.